El segon tema que us voldríem traslladar és en relació a la crisi que ha viscut el Departament d'Educació. Sabeu que ara mateix està compareixent la consellera Niubó. Nosaltres el divendres passat, com a Comuns, ja vam reclamar la compareixença de la consellera. De fet, estem a les portes de complir un any, en aquest cas, de la investidura del president Illa, i el president Illa es va també presentar a les eleccions amb la voluntat de garantir el bon funcionament dels serveis públics, de blindar la sanitat i l'educació. És cert que durant els darrers anys jo crec que hi ha hagut un fort desgavell en el Departament d'Educació. Nosaltres vam ser molt crítics amb el conseller Cambray, però ens fa la sensació que aquest desgavell continua. Per tant, nosaltres el que volem és aclarir què ha passat, si realment estem davant del fet de que una persona ha contravingut una ordre de la consellera i el director general, evidentment s'han de depurar responsabilitats. El que no pot ser és que algú arbitràriament decideixi contravenir una ordre i una resolució de la Conselleria d'Educació. Per tant, volem saber què ha passat. Evidentment, si algú ha pres una decisió en contra del que s'havia decidit per part del departament, cal depurar responsabilitats. I finalment també cal garantir que la nova adjudicació de places s'ha fet bé. I per tant, sabeu que alguns sindicats estan alertant també que no s'han resolt del tot aquests casos d'assignacions i per tant el que nosaltres també li reclamarem avui a la consellera Niubó és dues coses. La primera és que garanteixi que realment s'han resolt totes les assignacions en base a la instrucció que va fixar el Departament d'Educació, i la segona, que no generem més molèsties a la comunitat educativa, que no generem més problemes a la comunitat educativa. Per tant, nosaltres, òbviament, s'ha de garantir els drets dels treballadors i treballadores, però, evidentment, el que no podem acceptar és que s'endarrereixi el curs i, evidentment, el que no podem acceptar és que les famílies i els alumnes es vegin perjudicats, també en aquest cas, insisteixo, segons el que se'ns ha traslladat ara per un cas de mala praxi.